La població està envellint a un ritme accelerat, fruit de l'augment sostingut de l'esperança de vida. Aquest fenomen es tradueix per al sistema sanitari en un augment de la fragilitat, de malalties cròniques, degeneratives i de dependència. A les unitats de llarga estada sociosanitària atenem a persones amb cronicitat complexa i cronicitat avançada, que requereixen d'un model d'atenció específic. L'evidència científica ha demostrat que la gestió de les cures de les persones amb necessitats assistencials complexes millora notablement i dona un valor diferencial quan intervé una infermera gestora de casos. Així doncs, des del mes de febrer, que em vaig incorporar com a infermera gestora de casos de les unitats de llarga estada sociosanitària, amb els principals objectius d'afavorir la continuïtat assistencial dels pacients ingressats a les unitats de llarga estada, també de fomentar la coordinació entre els diferents professionals implicats en la cura i atenció del pacient i entre els diferents nivells assistencials, millorar la qualitat de l'atenció tant dels pacients com dels seus cuidadors, minimitzant la fragmentació de l'atenció, així com facilitar la presa de decisions d'acord amb la voluntat de la persona atesa i dels seus cuidadors. Com a gestora de casos, gestionem la llista d'espera per ingressar a llarga estada amb coordinació amb els diferents nivells assistencials. Duem a terme una valoració i un triatge de les sol·licituds d'ingrés i els anem programant via telefònica amb els cuidadors principals. Això ens permet tenir una primera presa de contacte amb els cuidadors, conèixer millor la situació actual de salut dels pacients i poder presentar-nos com una figura que els anirà acompanyant durant tot el procés. Aprofitem també per enviar la documentació necessària per l'ingrés i donem un espai per resoldre dubtes i suport als cuidadors. Com a gestora de casos, participem en la valoració integral dels pacients, valorant l'àrea clínica, funcional, mental i social. Aquesta valoració ens permet identificar quines són les necessitats i així poder establir el pla terapèutic adient. Tenim un contacte directe diari amb l'equip d'infermeria, que ens permet conèixer quines han estat les incidències i l'evolució dels pacients ingressats. De forma autònoma o amb col·laboració amb el metge referent, anem resolent totes les incidències diàries: valoració dels pacients, revisió de pautes farmacològiques, sol·licitud i gestió de proves, contacte amb familiars i, de nou, fem un retorn cap als membres de l'equip assistencial. Sempre que he parlat amb ella m'ha deixat tranquil i he trobat les paraules d'elles ben fetes y ben dichas. Nos ha ayudado a entender mejor la enfermedad de ella. El paper de gestora, doncs penso que com a rol professional és molt important perquè la família té un referent. Doncs tens un referent a qui preguntar, a qui pot orientar-te o posar en contacte diferents professionals, no? Amb el metge, que tu ens has explicat canvis que el meu pare necessitava, el fet de gestionar una nova cadira, ens sentit doblement acompanyats per la terapia. Les famílies i els cuidadors principals dels pacients d'alta complexitat són part fonamental del procés de cures. Com a gestora de casos establim una comunicació constant durant tot l'ingrés, realitzant una escolta activa, suport, resolució de dubtes, informació sobre l'evolució dels pacients. En aquells casos que detectem una gran sobrecàrrega dels cuidadors principals i una manca de comprensió de la malaltia, duem a terme una interconsulta amb l'infermera referent a l'EAIA per tal que puguin assistir als grups psicoeducatius per a familiars. Tanmateix, i amb el principal objectiu de millorar dia a dia la nostra tasca, hem dut a terme una enquesta de valoració per tal que els familiars valorin la figura de la gestora de casos.
Una altra de les funcions com a infermera gestora de casos és el d'identificar pacients que compleixen perfils PSC i MACA. Seguint d'aquesta manera una de les recomanacions que feien cap a l'atenció intermèdia, que era el de que fossin partíceps en aquest procés d'identificació d'aquest perfil de pacients. Els objectius que es volen aconseguir és afavorir la continuïtat assistencial, afavorir d'aquesta manera també una atenció individualitzada i poder compartir informació de valor entre els diferents nivells assistencials. Des del mes de febrer hem atès a 90 persones a les unitats de llarga estada. 26 d'elles ja estaven identificades com a PSC o MACA a la història clínica compartida. En 6 casos de pacients identificats com a PSC hem recomanat identificar-los com a MACA ja que complien criteris. Hem identificat els 64 pacients restants, duent a terme una valoració integral per tal de valorar el grau de complexitat. Per tal de compartir aquesta informació amb els diferents nivells assistencials, hem introduït les dades a l'informe d'alta. Tanmateix, també participem a les sessions de la ruta de la cronicitat amb el principal objectiu d'aportar un model individualitzat, integral i integrat a les persones que presenten un perfil PSC i MACA. Com a gestora de casos, duem a terme la gestió de les analítiques, de les proves complementàries, les interconsultes amb altres professionals i valorem i gestionem la necessitat dels dispositius d'ajuda per facilitar als pacients les seves autocures. Com a gestora de casos, hem establert una sistemàtica de reunions periòdiques amb tots els membres de l'equip assistencial. Durant aquestes sessions presentem els diferents ingressos setmanals, destacant l'àrea clínica, funcional, mental i social dels pacients. Planifiquem les pròximes altes per tal d'assegurar una bona coordinació entre els diferents nivells assistencials. Identifiquem també a les famílies que necessiten suport i deixem sempre un espai per proposar propostes i resoldre incidències. La gestora de casos, com a part de l'equip assistencial de les unitats de llarga estada sociosanitària, encara és una figura en construcció. Però tenim clar quin és el nostre propòsit: treballar conjuntament amb tots els professionals de referència de les persones que atenem, proporcionant un valor afegit al procés de cures i integrant l'aportació de tots els professionals sense substituir-los, per garantir una atenció integral i de qualitat.